amics i amigues, benvinguts una vegada més al nostre canal i episodi nou de Cultura Híbrida de la Casa Urbana de Jacint Verdaguer, número 100 de Molins de Rei. Un nou capítol de podcast que avui ja veureu que us agradarà també moltíssim, perquè és un dels primers podcasts que ens fa moltíssima il·lusió donar veu. I ens acompanyen dues figures referents d'aquesta cultura, que és, sense anar més lluny, la cultura popular i tradicional que tenim a la vila de Molins de Rei. I estem parlant de la Fiona i de la Mar, que ens acompanyen. Benvingudes, noies. Merci. Com esteu? Bé. Una mica imposa, no?, això del podcast i els micros. Una mica. Tranquil·les, perquè ja veureu que us sentireu superbé. Se comença una mica amb aquests nervis, però després, que sou les especialistes d'aquest pedazo podcast que farem, i donarem veu a la vostra entitat. Elles representen una entitat de la vila que es diu Esventades. Ara entrarem en una mica més de detall. I Esventades neix al 2021 i són dansaires de Vall de Bastons. Aquí on les veieu, jo les vaig veure in action a la Fira Candelera d'enguany i em vau agradar moltíssim. Em va agradar molt la vostra energia, la vostra sincronització. Jo estava gravant a Fiona i dic, ai, de Fiona! L'anècdota de Fiona és que ella ha sigut alumna, ha sigut ballarina de Casa Urbana i la veritat és que i estem molt contents de que hagi passat per la nostra entitat també com a ballarina i veure-la representant com a dansaire d'aquesta cultura, no?, popular, doncs també va ser superguai veure'm. Diferent. Però d'això va el podcast, que ara també entrem en debat i m'expliqueu cosetes que des de la nostra ignorància nosaltres hem volgut donar un saltet més com a Casa Urbana. Sí que és veritat que moltíssima gent ens coneix com a danses urbanes, especialistes, però com que també toquem diferents branques i cada vegada més, per això l'espai és cultura híbrida, no?, perquè creiem molt amb la sinergia de diferents artistes, músics, pintors. La cultura urbana creiem que també, per què no, podem trobar un vincle, no?, amb la cultura popular, per què no? I el fet de crear cultura, considerem que amb aquest espai de cultura híbrida és molt interessant donar veu a joves com vosaltres que esteu creient i és com que d'alguna manera esteu rescatant, esteu recuperant aquestes danses tradicionals i regionals, no? Mon pare ballava ball de gitanes, mon pare, que en glòria estigui, i de molt petitó té unes fotos que ballava ball de gitanes i sempre m'explicava amb molta il·lusió què és el que era i jo com que no ho entenia, no? I ara, d'alguna manera, per mi també és molt especial tindre-us, perquè sou nova generació, no sé si bailáis reggaeton o no, però estáis bailando baile. Esteu, fotent-li canya amb un ball, amb una dansa tradicional tan xula. Doncs, primer de tot, amb aquesta introducció que us acabo de fer, anirem per torns i simplement, la pregunta estel·lar que sempre abre podcast és: qui és la Mar i qui és la Fiona? Qui comença? Vinga, qui és Fiona? Fiona. Qui ets? Fiona és una persona que té una gran trajectòria en diferents estils totalment diferents. Vaig començar una gimnàstica artística i he acabat amb ball de bastons. Entremig hi ha hagut dansa urbana en aquest centre. Clar, són coses molt diferents que m'emporto de cada cosa, evidentment, disciplina i com una nova Fiona, en realitat, de cada cosa. I ara res, només porto mig any en aquesta entitat i és com, és això, és com també la gràcia de trobar coses noves en cada dansa, perquè és com, clar, no deixa de ser dansa en els 3 esports que he fet, però són com molt diferents entre ells i és això, de cada cosa s'aprèn i ara, és això, estic molt bé, realment on estic. Molt diferent, però de tot s'aprèn i la veritat estic molt, molt bé. Fiona, una cosa, estàs estudiant? Sí. Què fas? Estic fent pedagogia ara mateix. Estic a tercer any. A tercer any. O sigui, que vas a...
T'agrada el món bueno, cap a on vols encarar la pedagogia? Doncs no ho tinc molt clar, m'agraden les tres branques, el que ve a ser les escoles, el món social i l'empresarial. No tinc ben bé molt clar, però al final és ajudar les persones i ja està, com de serveis comunitaris. M'agrada molt aquest món. Que bé, doncs Fiona, és un orgull tindre't una vegada a casa nostra. Sí. Saps que això és casa teva i benvinguda, benvinguda. Gràcies. Doncs anem per la Mar. Mar, no tinc l'honor de conèixer, però sabent que vens de la Fiona i que balles i tal, això m'agrada molt. Qui és la Mar? Bé, jo soc una persona que sempre m'ha agradat molt la música i la dansa. Vaig fer ballet durant 7 anys i sempre des de molt petita també he estat interessada per la música. Tota la meva família doncs, toca algun instrument o canten en alguna coral i al final, doncs, després de molts anys de ballar i tal, doncs vaig decidir posar-me bastoneres perquè també ho relacionava tot això una mica el ball i la música i era una cosa que m'interessava molt i a part, doncs, també m'agrada molt com la cultura i el que pugui passar dins un poble i com ens expressem i què fem i això, doncs, vaig decidir entrar a l'entitat i doncs aquí molt contenta de ballar i de la gent que he conegut allà també. Doncs ho celebrem, però a tope. Escolta, Mar, què estudies o què passa? Jo estudio traducció i interpretació. Uau! Molt bé, molt bé. Quina edat teniu? 20 anys. 20 anyets. Sí. Vamos, estáis ahí para bailar con bastones y sin bastones, lo que convenga. Escolteu, noies, Esventades. Esventades neix com a nova entitat a la vila, podríem dir amb el Covid enmig, no? Bàsicament. I elles són unes de les representants d'aquesta entitat local de Molins de Rei. I, expliqueu-nos una miqueta què és Esventades. Doncs al final va ser un grup de gent que estava interessada per la dansa i sobretot el ball de bastons i doncs a la vila ja hi havia hagut una entitat de ball de bastons i ells doncs van voler com recuperar aquest tipus de dansa i així ho van fer l'any 2021. I com va ser això? O sigui, us reuniu en un lloc prenent les cerveses o escolta, anem a fer un cafetó? O sigui, l'origen de com va sorgir, escolta, per què no fem una entitat i recuperem aquesta tradició? Com va anar? Al final és gent interessada. Clar, és bastant difícil a vegades doncs, posar la proposta realment en marxa, que no es quedi com en això que dius, en una taula, en un sopar. Clar. I la intenció d'aquestes persones van ser principalment doncs, fer com una recuperació d'aquest ball que ja existia a la vila, però que volien com tornar-lo, i doncs fer la difusió també de que existeix aquest ball de bastons i de tindre una entitat que el porta a terme doncs, consolidat, sí, no? dins de l'Albera, com tindre. Quants sou ara actualment? 22. Tot i que no tots som dansaires, hi ha gent que col·labora només i ajuda en sortides, però sí, 22. Des d'aquí fem una crida de si t'agrada la dansa però no saps quina dansa, has provat totes les danses i no te trobes a cap dansa, potser és l'hora de provar la dansa tradicional que estan representant des d'Esventades, almenys provau. Podeu donar opció que vinguin a provar sense cap compromís? Sí. Si veniu qualsevol dijous, podeu provar-ho si us agrada. On esteu, per cert? A l'Alzina. Esteu a l'Alzina? Sí. I quins horaris? De 7 a 9. El dijous, sí. Dijous de 7 a 9, us podeu presentar, o si no, també les podeu buscar per Instagram, no? Que jo us vaig trobar i teniu unes fotos superxules, i allà podeu enviar un privat i podeu... I què és això, si veniu un dijous encantadíssims. Hosti, doncs, Moi, que el tinc darrere de càmera, a lo millor vinc jo un dia i a veure-us. No, en sèrio, perquè me crea bastant interès d'estar sentada i veure l'energia, perquè, clar, la música i tot... Quin treball feu no anava a dir de recerca, no? Però com recopileu els ritmes tradicionals? Tireu de sardana o quina és la música tradicional que s'utilitza? Són cançons amb gralles. Amb gralles. I tambors, no? També. Sí. I no són... O sigui, és semblant a la de les sardanes, tot i que no és la mateixa, però amb els mateixos instruments semblants.
Teniu algú que és músic, que toca en directe? Sí, tot i que no tenim uns músics fixes. Vale, Sí. vale, molt bé, molt bé. Vale, us he preguntat als socis. Sí, d'aquest nombre total que ens haveu comentat de socis, sou molt joves? La edat o 50-50, més gent adulta? D'entre 16 i 30. 16-30 anys. Sí. Molt bé. I som bastant... Podríem dir que Esventades és més una entitat jove, Sí. Sí. de caire jove? Sí? Perquè les idees i propostes que es formen dins, jo crec que són bastant enfocades als nostres interessos. I... Molt bé. Quin és l'objecte? O sigui, on voleu arribar més Ventades? Teniu algun, més enllà d'un missatge social per recuperar la cultura, representar la cultura catalana? Cap a on voleu... A vegades fem alguna activitat o formem part d'un col·lectiu sense tampoc saber cap a on ens porta, no? Vosaltres dos, personalment, teniu molt clar cap a on voleu representar Esventades, un missatge social, voleu arribar a cert col·lectiu? Bueno, jo crec que és això, o sigui, realment la idea va ser recuperar-la i també, entre tot, la difusió, que crec que és un missatge bastant important, no?, de que encara existeix, i també estàs molt, molt guai, una cosa que quan t'ajuntes amb altres pobles, i és com que en les sortides que veus també, clar, hi ha diferents balls, hi ha diferents... És que cada entitat té els seus propis balls, a vegades, i quan ens juntem per fer unes sortides és també molt xulo, no?, veure com la diversitat, que té una pròpia acció. Sí. Clar, perquè, ostres, això és superinteressant, Fiona, o sigui, a veure, ara és quan foto la manta, O sigui, el ball de bastons, les coreografies o els combos, els creeu vosaltres? Vosaltres creeu? Tot. Ja de A vegades, doncs, fem d'altres colles, ens ensenyen altres colles, i ara, per exemple, tenim 2 balls que són propis, Que bé. que ja l'hem fet en sortides prèvies i un altre que sortirà d'aquí poc. O sigui, entenc que, per exemple, un dijous, dieu, a veure, doncs anem a fer un ball propi, i entre tots comenceu a fer una proposta i al·luvión allí d'idees, no? De dir, escolta, podríem fer aquest combo d'aquesta manera i si sincronitzem i tu passes davant i jo darrere, aniria una mica així la creació? Bueno, és complexa, però És complexa, però Sí. més o menys seria això? Bueno, estem organitzats en comissions, llavors tenim una comissió, comissió assaig, que s'encarrega com de crear de fer els balls. D'acord. Evidentment, després, quan ens l'ensenyen, doncs cadascú diu la seva opinió, i si hi ha un pas que, no sé, per exemple, si ens falta un tempo, clar, tot això va de tempos i d'omplir-los. I si en falta un, doncs, clar, entre tots diuen, ei, doncs, què podríem fer aquí? O sigui, estem parlant que hi ha una comissió de persones, no?, que potser tenen més experiència de creació o són escollits per la entitat? Tot i que sí que hi ha gent que, per exemple, en sap més de música, potser llavors controla més el tema de que quadri per... Molt important. Clar. Et pots ficar a la comissió, si vols, i no... Vale. O sigui, no és que hi hagi un grup de persones establerts perquè No. la seva trajectòria, no. Això és potser pels coneixements de ritmes que tenen, musicals, i a partir d'aquí doncs, fan una proposta general o inicial, la transmeten doncs, amb un assaig, no? I diu, doncs, i a partir d'aquí potser el producte final, no? És una aportació de tots, no? De fer un engranatge allà final. Sí. Molt bé, molt bé. I això que has dit, Fiona, quan aneu a diferents territoris, suposo que ha de ser una experiència superxula, no? És molt xulo. Només porto 2, però... Sí? Actualment, vosaltres personalment, a on haveu anat? Jo porto 2 anys i vaig anar a una sortida que era la Plec Nacional de Bastoneres, Uau. i anaven, jo crec que eren unes 50 colles de Catalunya, i al final cada colla balla d'una manera molt diferent i n'aprens molt. Sí. Uau, que xulo. Ha de ser emocionant, no?, veure tantíssima gent representant el que tu fas i vestits tot igual i... Bueno, ha de ser xulo, no? I també hi ha uns certs balls que molta gent se la sap i, clar, entra en joc que pots ballar amb altres entitats i fer com grups amb moltes persones i com tothom se la sap,
doncs pots ballar entre entitats i és molt xulo. Interessant. Sí. I suposo que d'aquí també surten noves relacions, amistat, no? O no? Sí. Teniu temps quan feu una sortida? Sí? Sí, De què tot i que clar, estàs bastant en el teu, no? Perquè van per ordre, però temps ja. Quan sou, quan aneu, o per exemple, quan vau ballar a la Candelera, aquest passat febrer, de quantes persones parlem que sí o sí teniu que actuar, perquè si no la peça ja no es veuria igual? L'ideal és que siguem 12, perquè 12. la majoria de balls, per exemple, els de Cercavila, que anem caminant mentre ballem, hem de ser 12 per poder... Vale, d'acord. A veure, més cosetes perquè m'he anat totalment de guió. O sigui, els he passat unes preguntes per WhatsApp per dir, escolta, balla en línia o no balla en línia? I us he dit, abans de començar, dic, segurament ens anirem de guió, però estem anant bé o què? Sí. Sí, ara és com que ja està, Sí, no? sí. Ara ja està, no? Molt bé. Quin mapa de ruta teniu enguany d'actuacions? Teniu ja algunes actuacions de territoris ja pactades, a municipis? Sí, la setmana que ve en tenim una a Caldes de Montbui Caldes de Montbui? i Després, el 7 d'abril, fem el nostre tercer aniversari i fem una sortida, aquí a Molins, i hem convidat colles d'altres. Molt bé. Quin dia és? el 7 d'abril. 7 d'abril. És diumenge. Sí. Sí, perquè el 6 d'abril hi ha el Dia Internacional de l'Autisme, que Geopic organitza el foment, i el diumenge vosaltres feu el tercer aniversari. I on el celebreu? Per tot el poble. Sí? Bueno, fem primer Cercavila, o sigui, durarà tot el dia. Fem D'acord. primer un Cercavila amb les colles convidades. Quina hora? A A les 10, crec. Sí, a les 10. Estigueu atents, almenys els que viviu a Molins de Rei, sisplau, estigueu atents, perquè si sentiu ritmes, cops de bastó, no us espanteu, perquè són esventades. Sí. I així feu Cercavila i després esteu en algun punt estratègic que esteu parats per fer alguna demo? Al patí de la federació. Sí. Al pati de la federació. Vale. Ostres, intentarem fer difusió i repostejar cosetes que estigueu fent. També, si podeu, ens les envieu i nosaltres intentarem a tots els grups interns també fer difusió per donar suport a tot el que feu i des de Casa Urbana que sapigueu que teniu tot el nostre suport com a cultura híbrida que estem, fotent canya i donant veu a tot el que és cultura, més enllà de la dansa. Molt bé, noies. Més cosetes. Sí. Què en penseu de la cultura popular, tradicional? Creieu que està ben valorada? Difícil, complexa. Sí? En què us trobeu? O us trobeu inconvenients d'institucions o més de... Quina crida faríeu? Quines necessitats? És difícil, perquè sobretot quan ets una entitat petita, és difícil, les ajudes són les que són, això de tota la vida, no? Sí. És com... Clar, també el missatge de difusió costa més, Clar. però bueno. Sí que és veritat que aquí a Molins de Rei hi ha un fotiment d'entitats. I, segons la informació que ens arriba és que el pressupost que hi ha per destinar a totes les entitats potser no és que... A veure, no es valora potser els anys o el que fas, si és interès o no, si no és un pressupost equitatiu, no? I a vegades, jo des d'aquí us diria, sobretot, no us desanimeu. Els inicis no són fàcils perquè Casa Urbana també ha passat per moltes davallades, pujades, davallades, Covid enmig. Hem rondat per locals diferents i us tinc que dir que a vegades això et fa més fort com a entitat, que estiguis tirant endavant i seguir construint i difonent la cultura o donant veu o creant sinergies amb altres entitats, això és el que també te fa fort. Així que vosaltres sou joves, estic segura que tots els que formeu part d'Esventades teniu moltes capacitats a tots els nivells i que teniu molt de futur. Els primers anys sí que és veritat que no són fàcils. No són fàcils perquè a vegades te trobes barreres, no? I te trobes de dir, ostres, això no estava en mis planes, no? I el que no s'acaba de salir, no? Però que no sou els únics, perquè si féssim, per exemple, una trobada de diferents entitats,
veuríeu que qui no ha patit una ha patit una ceba. Això és així. Doncs que vosaltres, a part de que més que no està valorada, què en penseu? Que potser és un problema de més pressupost? O què necessitaríeu per dir, ostres, mira, gràcies a això podríem fer realment de la manera que ho volem fer? Imagineu-vos que tinc jo aquí el power per fer així. Tu has de ser la seva realitat. Clean. Jo crec que aquí a Molins tenim bastanta sort, no tant pels diners, sinó perquè la gent valora la cultura popular. I és això, hi ha moltes entitats que volen, doncs, ensenyar com celebracions i coses que s'han fet així tradicionalment, i doncs tenim sort de que la gent ens escolta. És això. Sí, molt bé. Teniu suport, no? Més enllà dels que sou, no? Sí. Sí que és veritat que Molins de Rei és molt ric en cultura, I nosaltres quan vam arribar a Molins, ja veus tu, hip-hop, cultura urbana, tu què és, saps? Breakdance. Quan vam arribar al 2015, hip-hop o breakdance, tot això, ara sí que hi ha més espais, no? que estan fent més dansa urbana i tot, però també nos sentíamos como que aquí estamos, ante el peligro, saps? Això tenia una part positiva, no? Que tens que fer com un treball d'organitzar, d'impulsar el teu propi producte, no? De sensibilitzar i de dir, escolta, mira, això és així, això ho fem d'aquesta manera, el breakdance representa això, el hip-hop l'altre, no? Crear comunitats, que al final la gent es queda amb això, no? I jo us diria, a part de si està prou valorada o no, que dieu que gràcies a la gent que us dona suport o que us venen a veure els vostres espectacles o sortides, teniu alguna anècdota d'aquesta que diguis, Déu meu, el que ens va passar aquell dia? Teniu alguna anècdota d'aquesta que no vau parar de riure? O de susto de dir, no puede ser, tenim que començar a ballar i ara ens trobem així. No? A part dels cops que t'emportes. Això. Això, mira. A part d'això, a les sortides, bueno. Sí, expliqueu-me una miqueta. Clar, a veure, siguem francs. Ara dinant, per exemple, estàvem dient sí, perquè ara el pròxim podcast va d'unes bastoneres i tal, i el primer que se diu, ostres! Sí. Diu, pues si t'equivoques, clar, expliqueu-nos el procés. Tu, Fiona, quan vas entrar amb aquesta entitat, sí. Primer, explica'm el teu procés. És, ¿dónde veo esto para yo apuntarme? Clar, jo tenia dos amics, ella i un altre, i jo portava un any pensant, vull dir, m'agrada, saps? I era com algo tan diferent que dic, m'interessa molt. I just al setembre em van dir, què, t'animes? I dic, sí. Sí, totalment. I vas a provar un dia i... Però clar, ja anava bastant amb la mentalitat de que jo em volia apuntar, saps? I el dia de prova va ser per mi un assaig més, ja. I dic, sí. I escolta, Mar, tu que potser portes més temps, quants cops de bastó t'has emportat? Ni me'n recordo. Però... Cada assaig algú es pica amb el dit. Sí. El meu primer assaig em va entonar. O sea, la novatada, no? Que se dice, però clar, és que aneu amb molta energia, no? O què? O aneu marcant primer com funciona el tempo? Clar, és que la gràcia és picar fort, també, perquè així s'escolti més. Això és un antiestrès, clar, és com... Però, sí o no? Sí. Una cosa són les arts marcials, una altra cosa és a lo bastonada. Sí. Pam! També tenim un ball que es tiren bastons. Sí. Hi ha perill, per tot. Hi ha perill. És que només que no hi hagi una bona sincro és a saber, no? Per això diem que s'ha d'escoltar molt bé la música i clar, si ets músic o si tens com aquesta trajectòria musical, doncs és més fàcil, si no, doncs vas... És superinteressant ara perquè estem així amb un podcast, amb una tauleta, que si los focos, que si les càmeres, però estaria guai un dia vindre a veure-us, estaria molt bé, perquè jo crec que el que ens falta, estareu d'acord amb mi que ara molts de nosaltres, ja no només el jovent, que parece que són los jóvenes son los que están todo el día con el móvil. No, o sigui, jo tinc 46 tacos, me'n vaig a 47
y I'm sorry, però jo quan me'n vaig a dormir tinc que veure TikTok. Almenys de gatitos, perritos, l'Auron Play, i tinc que veure, sí, perquè necessito els meus moments per riure, per dir, vale, este és mi momento de entretenimiento, no? Però estareu d'acord que el que ens arriba per als dispositius és amb el que et quedes. O sigui, abans potser a altres generacions més com els papis nostres i demés, sí que es feia l'esforç, o ja no era un esforç. T'anaves caminant a veure una entitat, un dia a dia de l'entitat, no? Ara, en el mòbil, si no te sale haciendo scroll, és com que no lo ves, no? I potser, a part de donar veu en podcast i tal, també seria molt interessant, no?, poder veure un dia a dia vostre, no? Sí. Perquè a vegades ens pensem que no és interessant, perquè és el teu dia a dia, però hem de pensar quan tu estàs tot el dia també allà fisgoneando un poquito, ai, mira, fan això, fan lo altre, no? Doncs mira, m'heu donat una idea, i això, ja veu? I clar, perquè al final això és interessant. És interessant el veure el dia a dia i no lo perfecto, no? Perquè a vegades és, no, si no tenim un videopresentació perfecto, és com que no, anem a... O sigui, ens hem de deixar conèixer, no? Con nuestros más y nuestros menos, no? Perquè al final... Molt bé, noies. Sí, què us agradaria que la gent sapigués o què creieu important que la gent sí o sí ha de saber de la cultura popular? Que és important la conservació i que al final hi ha molta història darrere d'una cultura. Evidentment va evolucionant i doncs cada cultura va en relació amb l'època que vivim, però al final crec que és molt interessant conèixer la cultura en la qual estàs i en la qual has viscut i crec que això no cal integrar-se, per exemple, a una entitat on poses en pràctica aquesta cultura, però només el coneixement jo crec que ja t'enriqueix com a persona. Ja, això és vital. Mar, a lo millor faig una pregunta d'examen, però tranquil·les, és més que res per la meva ignorància amb aquest tipus de cultura més popular. Podríeu explicar una miqueta l'origen o fer 5 cèntims d'on ve? No sé si us fico en compromís o... Bé, crec sí. I hem vist que des de l'any 1100 està documentat que ja es feia ball de bastons, sobretot aquí a Catalunya, però també es fa a altres països. I va sorgir d'alguna reivindicació o simplement era un... no sé, per les festes majors? En què va sorgir? Jo tinc entès amb el meu pare, que mon pare va néixer a Santa Maria de Palautordera, i quan feien doncs, el ball de gitanes, que anaven molt ben vestidets, bueno, no exactament com vosaltres, però també anaven i ballaven en parelles i tal, el meu pare sempre em deia que només ballaven per les festes majors i s'anaven doncs, als pobles del costat, veïns, i ballaven, no? Aleshores, potser ve més de fer gresca, no? I de donar més ambient, no? Les festes majors, potser. Podria fer. Sí, segurament. Sí? Bueno, el que està clar és que el 2024 vosaltres a tope amb el ball de bastons i a representar i que sobretot això no mori, que al final la cultura, un país sense cultura, no es manté viu. Sí, esventades, a veure, es vol quedar com a cultura tradicional, mantenint els seus orígens en quant a ser cultura popular, o al ser un grup de joves, així, emprenedors, amb ganes, amb moltíssimes ganes de fer coses, voleu que esventades es transformi una mica la cultura? Inconscientment canviarà alguna cosa. Sí que és veritat que, per exemple, abans també ho estàvem comentant, que altres entitats d'arreu de Catalunya han incorporat músiques actuals en els balls. I sí que és veritat que nosaltres doncs, ens quedem com bastant en la part de gralles i doncs, la música tradicional, perquè és el que creiem que ens representa més i el que volem fer. Tot i que, clar, sempre estem innovant, evidentment, i ara mateix
Hem fet estem fent tallers per implementar, per exemple, tindre una colla de petits, de nens petits, i les idees, evidentment, són innovadores, que som els que som, no? I jo crec que això, tot i que ens vulguem quedar, per exemple, en aquest aspecte com més tradicional, també al final és una entitat que està en l'actualitat i que les idees i les propostes seran actuals. De fet, nosaltres l'espai li diem cultura híbrida perquè creiem molt sense tindre que canviar l'origen de cada artista, cultura, modalitat, però sí que creiem en l'evolució i en la transformació. És a dir, sense perdre la identitat i la essència, o en aquest cas sense perdre tot un origen d'una cultura, d'una tradició, sí que creiem en la innovació i en transformar la cultura, no? Per això ens diem cultura híbrida, perquè crec que també podríeu ser un clar exemple de ser una entitat híbrida, podríem dir, perquè vosaltres voleu mantindre l'essència de lo que és el Ball de Bastons, no? I el que representa a nivell cultural, però, si heu de fer una cançó més enllà, no? De lo tradicional, poder no sería lo analógico, no, Moi? Però, estaríamos ahí, no? Amb cultura híbrida, també, oi? Sí. Tot s'ha de veure. Sempre es pot intentar això, i la música d'ara també està bé, llavors es poden provar coses noves. Sí, clar, és anar provant. Si t'agrada et quedes, si no... Sí, jo crec que sempre que tingueu, de dir, fins on podem fer de més i on no podem fer de menys. A nosaltres ens passa també amb la cultura urbana, O sigui, nosaltres tenim molt clar quins són els fonaments, quina és la història, i sabem que per molt que evolucioni la música o per molt que pugui evolucionar la dansa urbana, creiem que el que és l'essència és l'essència de la cultura urbana. I sí que és veritat que a vegades hi ha gent de tot, no? I que ho transforma a tal nivell que perd la identitat o l'essència, i això a vegades la línia és molt fina, no? Perquè si te deixes portar per les modes o realment la demanda del públic, al final perds la teva essència. Sí. I clar, pot funcionar molt bé per al que vol el públic, però quan no et saps tu. Sí. Clar. T'has de sentir identificat en el que estàs fent. Clar. Sí. O sigui, jo crec que els pilars d'una entitat, en mantindre la seva filosofia, això és importantíssim, no? Molt bé, noies. No sé com anem de temps. Com anem? Anem bé? Muy bien. Sí, la pràctica d'aquesta activitat, el Ball de Bastons com a activitat física, està clar que millora el vostre benestar emocional, ja no dic l'estat físic, etc. Mireu, nosaltres, no sé si ho sabeu, però se'ns ha atorgat des de la Generalitat de Catalunya 2 programes. Un és l'Ocell de Foc, des del Departament d'Economia Social i de Treball, que és un servei integrat a joves de 16 a 30 anys basat en salut mental. I un altre és el Ministeri d'Igualtat i Feminisme, per dur a terme un pla de 2 anys, igual que l'altre programa, d'accions d'igualtat de gènere. Ara estem també molt enfocats amb l'Ocell de Foc, que és el programa de salut mental, i en joves. Estem parlant de salut mental. Qui no ha patit en algun moment donat de la seva vida algun malestar, anem-li a dir malestar emocional, des de depressió, ansietat, no trobar sentit a el que estàs fent, no? Vull dir, és que això ens ha passat a tots, i que digui el contrari, crec que l'ésser humà també es transforma, no? I va passant per diferents cicles i al final, forma part, no? de la vida passar també per aquests cicles. Trec aquest tema perquè vosaltres que sou joves ho trobo superinteressant el que esteu fent, perquè crec que mitjançant la cultura podeu arribar a molts joves, no? A donar-los un sentit a lo que estan fent, perquè a vegades estem com massa programats, no? Hemos de estudiar, hemos de ir inglés, tenemos que ja, però la salut mental també s'ha de cuidar com la salut intel·lectual o el que te diu la societat que has de ser en un futur, no? Si no eres un médico o no tienes una professió, què seràs en la vida, no? Bueno, davant de tot hem de ser feliços, no? Amb el que som i amb el que fem. Us ha ajudat la cultura en algun moment donat de la vostra vida que hagueu estat? Clar,
perquè per exemple, estar en una entitat que representa cultures, està amb gent que també té els mateixos interessos, d'alguna manera. I, per exemple, aquí, clar, és passar com... Ja no només és l'hora que practiques o assages, és ja també cada fora d'horari i estar amb aquestes persones que al final són de la teva edat o no són de la teva edat, però tens alguna cosa en comú amb aquestes persones. Clar. Perquè són uns valors que al final agraeixes tenir gent de suport, com un suport. Sí. Una comunitat, Sí, una segona família, Sí. no? Que al final també busquem, no dic un refugi, però sí que és veritat que més enllà del teu nucli familiar i tot, saber que pots anar a una segona casa on te trobes persones afín a tu, no? Sí. Que comparteixen la música o hi ha les inquietuds, no? O si tens un mal dia, a lo millor és el teu espai, no?, per poder parlar i poder Sí. usar, amb aquest aspecte, vosaltres recordeu algun episodi de la vostra vida que hagueu estat una mica més xof i que diguis, ostres, és que gràcies amb això he tornat millor a casa. Sí, aquelles... O sigui, a mi cada dijous m'ajuda com a alliberar energia i a dir... o sigui, estic millor, però a part de que m'he envoltat de gent que admiro i que estic bé amb ells, doncs és un moment de ballar, de no pensar tampoc massa en les teves preocupacions i això, picar fort. Sí, picar fort i... Quin és el lema que teniu? Sota cama humor. A veure, explica'm això. Aquest lema que teniu, aquest eslògan, que és abans de sortir a actuar o quan entreneu? Expliqueu-me tot això, aviam. No, bueno, sota cama és un pas que fem. Sota cama? Sí, que és que piquem aixecant la cama per sota la cama. Ostres, per sota la cama. Sí, l'altra persona també... Sí, entre dues persones. Sí. El Moi ja m'està dient, no t'emocionis, que tens micro. Ja m'ha vist, haveu vist, no? Me diuen, has estat quieta. Sí. És difícil estar quieta. Sota cama. Sí. I això de picar ben fort? Clar, és que queda molt millor si piques fort perquè s'escolta molt més. Llavors, clar, fa por, no?, a vegades, quan et ve una persona com que vol picar molt fort i desafortunadament hi ha vegades que no surt tan bé i acabes... I escolta'm una cosa, ara jo per un moment m'he transportado en vestidita de bastonera. Si me ve un tiarrón de 1,80 m, jo que faig 1,59 m, amb la força que tindria ell, o sigui, com us ho feu? Clar, si apliques la tècnica bé, clar, la tècnica sempre és com projectar el bastó com, per exemple, el més a dalt que puguis, perquè sempre és millor com no donar-li i que se t'escapi per dalt, que clar, o projectar cap a baix llavors et dona la mà. M'entens? Hi ha una tècnica i llavors, teòricament, si tothom la porta a terme de la manera correcta, doncs no es pica, saps? Però, clar. Molt bé. No, és superinteressant. Teniu alguna vestimenta especial quan feu els assajos dels dijous? No, els assajos cadascú va com vol. Molt Em troba còmode, normal. Sí. Ja està. Molt bé. No us penseu que tinc gaire cosa més, eh? A quant de temps ens anem? 20 minuts. Vull dir que estem superbé, no? Estem superbé amb... Vale, noies, aleshores, ens hem situat, esventades, des del 2021, a Molins de Rei, sou bastoneres. Fiona, quants anys fa? 2 anys? 3? M'has dit que... Jo? No, mesos, m'has dit. Sí, mesos. Sí. Tu què fas? 2 anys. Vale, 2 anyets. La Fiona s'ha fotut les piles? Sí, fa molt. Perquè és molt aplicada, t'ho dic, perquè ella és super exigent i perfeccionista de esto me tiene... I és molt elegant, ballant. Ui, sí, això ho diuen. És que la tècnica que té... La dansa urbana també va costar, que venia de la gimnàstica. Sí, bueno, clar, és que tota dansa... Cuidao, tota dansa és com que tiene lo suyo, no? Sí. Pues, però la base, estarem d'acord, que quan hi ha una bona base i una ergonomia postural ja inculcada, això es nota a totes les danses. És com que tens més el control del centre, les línies, la col·locació, no? Sí, bueno, i també crec que la capacitat memorística. Crec que és un aspecte que és bastant important en aquest món.
Escolteu una cosa, haveu dit abans que esteu fent com uns tallers per a nens. A veure, expliqueu-me això dels tallers. Es poden apuntar? Com funciona això? Per més que res, per si hem de fer una crida, perquè els nens que també estiguin rondant, provant danses i no trobin el seu espai, si volen provar el ball de bastons? De moment anem a les escoles a ballar. Llavors, si alguna escola ens contacta, doncs hi anem i fem un taller. Molt bé. Però la nostra idea és fer una colla infantil. Sí. I la setmana passada, per exemple, vam fer tallers a la festa de la pública i està bé. Les llevan sense disc que rondaven per allà. Quina edat? Tenien entre 2 anys, sí. 2 anys. I 7, sí. Un bastó? Sí, però són més petitets. Vale. Bueno, més petits, però continuen sent bastons. O sigui, Sí. quina gràcia, no? Sí. Home, la veritat és que no és gaire normal, perquè normalment la tendència de la societat, no? Va a les modes, com he dit abans, no? Els joves doncs, van... A veure, sempre estic dient el mateix, però és que lo que me ve al cap, sempre van pues, a la música reggaeton, no? Abans a l'altre podcast també parlàvem de música. Les grans masses se'ns va amb aquest tipus de gènere musical o tot el que envolta, no? Quan sona aquesta música, anem a dir-li música catalana, de ritmes i tal, connecta amb vosaltres o simplement és una música que sona i heu d'executar ritmes? Com la sentiu cada una de vosaltres? A veure, Mar, suena la música en el ensayo. O una actuació d'aquestes de uah, lo tengo que dar todo. A mi m'agrada molt aquest tipus de música. Bueno, també perquè he tocat el violoncel i he fet música clàssica, he tocat molts estils. Llavors, a mi m'agrada i sento que connecto, però Molt bé. no a tothom li passarà, supos. És com molt enriquidora, no? Sí. De diversos, Sí. molts ritmes diferents, no? No és monotema, per dir alguna cosa. Sí. No? És com... Aquí està. Clar, hi ha cançons molt lentes, cançons molt ràpides. És diferent. Sí. Sí, tu, Fiona, com lo vives? Em posa de molt bon humor la música aquesta. Sí, perquè l'escoltes és com alegre, no sé, fins i tot les músiques lentes amb aquest registre com que continuen sent com alegres, no sé, jo quan... Sobretot amb el ball de bastons, perquè al final també és com una dansa que descarregues energia i al final és com que acabes i dius, que guai, saps? Com el que acabem de fer, el que acabem de mostrar. I és això, la música ajuda molt, perquè també és com que t'anima a, no sé, a saltar, a picar fort, a... Escolta, us ha passat alguna vegada que el so dels bastons és més fort que la música? Home, Us ha passat que dius, ostres, no sento bé la música i no puc seguir el ritme perquè estem fotent tant de soroll amb els bastons? això a vegades assaig, perquè assagem amb alta veu i a les sortides anem amb gralles En directe. Sí, en directe, no pas. clar. Llavors no deixen d'estar al nostre costat. Sí, i s'escolta bastant més. Clar. A l'assaig, clar, a vegades hi piques fora de tempo i dic, ui, És que jo ara he intentat entrar en la pel·lícula. Vale, la Sandra va un dia a provar una classe. Mireu, jo sé que no és el mateix, però un dia vaig voler aprendre claqué i me vaig comprar les meves sabates de claqué i tal, i me donaven unes classes personalitzades, perquè fèiem un trueque amb una escola de Gràcia. Jo els ensenyava locking en una escola, amb uns claqueteros, i ells no em podien pagar i me van dir, Sandra, doncs si tu vols aprendre claqué, nosaltres cada setmana tindràs un profe diferent que serem un de nosaltres. Jo me vine a arribar, sí, jo vull fer claqué. I me'n recordo que me vaig comprar les sabates, tal, que per cert, al cap de 8 anys les vaig vendre per Wallapop. No fa gaire. Nuevas, los zapatos nuevos. Em va ser impossible aprendre. Però impossible. O sigui, era tal xivarri el que jo sentia amb les sabates patapà, que jo penso que no tothom pot ballar, perquè has de tindre una capacitat també auditiva de no me disperso amb tant, sobretot al principi, que no ho tens controlat, saps? Amb tant, no dic xivarri, però per mi sí que era un caos. Era un caos les indicacions que tenia que seguir el d'això, més la música. Jo, per exemple, no vaig poder
Clar, és que amb això és molt important la coordinació, perquè si no piquem tots junts. No sona, no. Bé, Clar, clar, clar. tot i que hi ha persones que no segueixen tant, no saben com escoltar tant la música, i llavors crec que es guien bastant més com les persones. Vull dir, amb les persones al voltant, si, no sé, per exemple, això de tirar el bastó, si l'estan tirant, doncs el tires. Ja. No sé, és com que et guies bastant amb les persones que tens al costat. A part dels bastons, feu molts combos de cames i de braços? O sí o sí ha de sortir el bastó? Pregunto. És que anava a dir sota cama, però clar, piques amb el bestiar. O sigui, sí que fas moviments diferents, Sí. però sempre hi ha el bastó pel mig. Sempre està el bastó. Sí. Tot i que estava bé perquè a vegades fem com un canvi de posicions. Vale? Però clar, vas picant entremig pels tempos, bàsicament, D'acord. perquè no es quedin com buits. Claro, claro. Mm. Doncs, aviam si el dia 7 d'abril ens haveu dit que estareu al pati de la Federació Obrera. Sí. Aquí a Jacint Verdaguer, crec que és 65, crec que és. No sé el número. Bueno, és el mateix carrer. De Cultura Híbrida, nosaltres estem al número 100, doncs cap amunt, tirant cap a la muntanya, allà hi ha el Centre Cívic Cultural de la Federació Obrera. I en quina hora dieu que estareu? A partir de les... A partir de les 10 al Cercavila. A Cercavila a partir de les 10. I allà, al pati, que arribareu als 12, a les 12, no? Sí. Sí. I llavors fareu una demo allà o fareu alguna animació? És el dinar. Un dinar, És el dinar. un quinto musical. També es faran balls populars després de 2:45 a 2:45, crec. Mm. I després música en directe. Música en directe. I si algú, pregunto, més que res per si algú ara ens està escoltant o ens està veient, si algú volgués formar part i no balla, podria apuntar-se al dinar o... Sí. És... Doncs vinga, feu promo. A veure, vinga, expliqueu als nostres amics i amigues que ens estan veient això com va. Jo us recomano que vingueu a Cercavila. És molt divertit veure, la veritat. És bastant curiós. A més, hi ha altres colles que vindran i ja no només és veure'ns a nosaltres, sinó la diversitat de ball. I després, doncs, es quedem en un dinar molt bo. I després, doncs, a la tarda ja l'ambientillo. Ja estarem allà tot. Aquestes, a les altres colles que vindran, d'on venen? No sé qui ens ha confirmat. De moment no està gaire concretat. Vale. Ho anireu confirmant amb alguna xarxa que tingueu? Sí, per Instagram donarem Sí, informació. això sí. Molt bé, molt bé. I al dinar, si ens volem apuntar, on ens hem d'apuntar? Crec que es paguen allà mateix. Sí? És una paella. Ah, Sí. Hi ha opció vegetariana, també. Molt bé, Tom. molt bé, molt bé. Doncs esperem que vingui molta gent. Jo, noies, bàsicament, seria avui una introducció de lo que és Ventades. Penso que us felicito perquè feu una gran tasca amb seguir representant, amb seguir transformant, mantenint mantenint l'origen de la cultura popular. Penso que ho esteu fent superbé. Una entitat també té la seva responsabilitat i jo, la veritat és que m'agrada molt donar veu a persones com vosaltres que tot i siguen joves, es veu amb moltes ganes de fer les coses bé. I això també costa trobar-se. Persones que diguen, sí, vale, jo sóc jove, no porque sea joven no estoy capacitada para hacer o para estar. I jo crec que amb el grupet que vaig veure quan vau passar davant de l'estant, teniu molta força. Vaig al·lucinar, us ho dic en sèrio, perquè hi havia intensitat, hi havia energia. I perquè una dansa t'arribi, o perquè la cultura arribi, tu has de veure que el que s'està fent està viu. Hi ha persones que van a una, no? I això és el que jo em vaig quedar, perquè tot el rato me'n recordo que el Moi deia, hòstia, has vist la Fiona? Sí, no para de veure. I jo crec que no, que jo he vist molts balls regionals, però estàveu amb molta il·lusió i això penso que aquesta societat estem molt... Ens manca il·lusió, ens manca alegria, ens manca dir, aquí estem nosaltres, mira el que estem fent. Sí, sabem que això representa los años... Sí.
però estem aquí, som joves moderns que venim aquí a seguir amb la cultura i que això no mori, no? I aquest és el missatge que independentment si som catalans, castellans, si som d'on siguem, mantenim viu la cultura, no? Què voleu dir, Fiona? Necessito que, per acabar el podcast, diguis alguna coseta o cosetes que diguis vull dir això, que no se'm vagi. No sé, que és una activitat com molt diferent, jo he notat, diferent, clar, el registre del qual jo venia, diferent, i que la gent del meu voltant és com que no coneix, però també és com la gràcia d'explicar-ho, de poder explicar-ho tu, i de dir, ei, doncs mira, vine un dia i ho veus, que realment també és maco de veure, i és com, no sé, també és com, no està molt, molt vist, però a la mateixa vegada tens com l'oportunitat d'anar-ho a conèixer. Molt bé. També està molt guai. Molt bé. I tu, Mar? Això, el mateix. Doncs que és interessant de veure-ho, conèixer, de ballar-ho, i res, que qualsevol persona que estigui interessada pot venir a mirar, a provar, el que vulgui. Molt bé, doncs, noies, si voleu avui ho deixem aquí. Esperem que hi hagi un volumen 2, un segon capítol. És un plaer tindre-us i més, bueno, Fiona, que ha estat ballant dansa urbana, va ser molt emocionant veure-us a tots i us desitgem des de la nostra entitat molts èxits, molts encerts per a tots els que formeu part i els que vindran a la vostra entitat, que estic segura que cada vegada sereu més i fotreu canya a Molins i arreu de Catalunya de dir ei, que som l'entitat Esventades. Sí. Doncs, sense anar més lluny, ho deixem avui aquí. Esventades, la Mar i la Fiona ens han acompanyat, ens han fet un tastet de lo que representa la cultura tradicional i popular de les bastoneres i el ball de bastons que elles representen, i esperem que us hagi calat una miqueta, us hagi arribat certa informació de lo que és el ball de bastons. Moltíssimes gràcies a tots i ens veiem a la propera. Gràcies.